Doncs resulta que el 24 de setembre seré a la Patronal, a Sant Quirze del Vallès, i em fa molta il·lusió, amb aquesta mena de segona joventut, aquesta mena de non solum ressuscitat, perquè vindré a Sant Quirze a fer el non solum. El non solum és una... Bueno, hi ha gent que diu que és una comèdia existencial. Lo de comèdia segurament deu ser veritat, perquè efectivament doncs, sembla que fa riure des del principi fins al final, i alguna cosa té d'existencial, perquè l'escenari sóc jo, però em trobo amb un altre que també s'assembla bastant a mi, de fet és igual que a mi, de fet comencen a arribar personatges i comencen a adonar-se que són tots iguals. I a partir d'aquí no queda una altra cosa que fer-se preguntes, què està passant aquí? Som el mateix? En fi, que el dia 24 de setembre, a la Patronal, a Sant Quirze del Vallès, hi serem tots, jo i tots els altres iguals que jo, estarem tots allà i a més també podreu gaudir de la presentació de la 4ª edició del TASC. O sigui que ens veiem a Sant Quirze.